Jonas. I home, benvingut a Sellar. Moltes gràcies. Això abans de ser Sellar era un restaurant. Sí. Com heu arribat fins aquí? Perquè clar, un restaurant amb làser... No té res a veure. Doncs a veure, l'esperit d'aquest emprenedor sempre l'he portat a dintre. Sempre tenia clar que volia treballar per la meva empresa i crear la meva pròpia empresa. Llavors jo, treballant en una altra empresa en la que hi vaig estar molt a gust, doncs a Torà, doncs vaig conèixer una tecnologia que la vaig oferir a l'empresa. En aquell moment ells van considerar que no era interessant pel seu tipus de producte, era molt novedós. I va ser el làser amb el vidre, eh? El làser. I després heu anat diversificant amb les joies. Intenteu treballar molt en aquesta línia solidària, no? Sí, sí. Són accions que ens agrada fer i que hem vist que ens aporten molt a nivell personal i també com a empresa. Ara el projecte que estem treballant més important és una col·lecció feta per nanos amb joves amb síndrome de Down. Ells han fet uns dibuixos a partir d'uns tallers que jo els hi vaig fer i arrel d'aquests dibuixos, doncs jo he creat unes joies respectant al màxim els dibuixos originals que han fet ells. Molt bé. I això ha sigut una experiència extraordinària. Nosaltres hem baixat la facturació en 2 anys al 50% i hem lograt tancar en beneficis, i això no és fàcil. Hem reduït la despesa al màxim. Jo mai hem parlat amb unes escales afluixant fluorescents i hem baixat un 30% la factura de la llum. I com això, 50.000 coses. Nosaltres som una aposta també de territori que és absolutament fonamental. Sí. Nosaltres som d'aquí, ens sentim molt a gust aquí, pensem que viure en aquest cas a comarques és una possibilitat de tenir una qualitat de vida important, n'estem molt a gust i en cap moment ens hem plantejat de marxar d'aquí. Encara al futur, si haguéssim de triar peces, hauria de ser totalment aquest valor, el valor de ser positius i intentar superar aquestes adversitats que tenim en aquests moments. Totalment. Jo penso que és una actitud davant la vida. O sigui, les dificultats a la vida hi són i seran sempre, en alguns moments que més que uns altres, però tu has de tenir una actitud positiva de lluitar i de pensar que amb lluita, esforç i treball les coses milloraran.